El murmullo de las aguas bravas de Francisco Zaragoza, editado por Ipalaje, editorial Ipalaje, i la presentació la farà millor el Lluís Martí. Quan el Paco em va demanar de fer-li una petita presentació a la posada de llarg del seu últim llibre publicat, El murmullo de les aguas bravas, de seguida vaig dir-li que sí. Indubtablement és un honor per a mi poder presentar-lo, encara que estic ben segur que per la majoria dels presents no ho necessita pas. Ho coneixeu tots de sobres. Ens trobem avui aquí al Palau Sabassona, construït el 1796 per Josep Francesc Llupià, baró de Sabassona. Aquest edifici, situat al vell cor de la ciutat, va esdevenir seu de l'Ateneu barcelonès a l'any 1906 i actualment acull, entre d'altres organismes o institucions, a l'Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya, que és l'associació aquesta. Un bon i lleial amic dels seus amics, bon conversador, amant de la tertúlia creativa, despert a aprendre de qualsevol i en qualsevol lloc o circumstància. Lector inigualable, incansable cercador de coneixements, combina perfectament el pensament fred, lògic i calculador d'un home de ciències amb el llenguatge i la sensibilitat d'un home de lletres. És una aparició d'aquelles fantasma, dos personatges reals, com són en Voltaire, com són en Jean-Jacques Rousseau, o el Baron de Montesquieu, el Charles de Secondat, a més de tota la realesa i tal. La novel·la és de ficció, evidentment, però els personatges intenten ser el més reals possibles i que cada un d'ells té dintre seu una manera de pensar. Realment en aquella època, una època que és pràcticament al final de la Inquisició, on les esglésies aquestes, les abadies del Cister ja va perdent pràcticament tota la seva força, i on hi ha una lluita social que, a part de la noblesa, intenta d'alguna manera agafar-la i portar-la cap al seu, el que es diu el despotisme il·lustrado d'aquella època, on lògicament el poder es resisteix a deixar-lo. Bueno, això no és nou, això realment sempre ha estat així i crec que sempre ho serà així. La Jeanne du Barry, que va ser la seva segona favorita, molt coneguda perquè al final va quedar, després de la revolució va acabar malament, va quedar decapitada per la guillotina. La novel·la té moltes anècdotes també, d'alguna manera comença la cita ja dient «Alguien dijo una vez que el hábito no hacía el monje», o sigui, ja preveu una miqueta, diu segur que va tenir raons per fer-ho. Després jo també en el capítol després ja de més agraïments i de coses, anècdotes de la novel·la, estan quan estava escrita, la novel·la en un moment compara la França prerevolucionària amb l'Anglaterra, que d'alguna manera ja està parlamentària amb en Cromwell i demés, i arriba un anglès i li diu amb el francès: esteu a anys llums de nosaltres, no? Doncs molt bé que un bon amic, no va ser en Lluís en aquest cas, però un bon amic em va dir: tio, al 1700 i pico no pots posar en llum que aquest concepte no existia. Doncs bé, anècdotes d'aquestes, i evidentment així es fa. Però jo... Jo sóc el que és molt difícil. Sí, és molt bona i l'adaptació la volia fer. Pot tenir legendes, si no t'ha de dir. Segurament ara dic més de 30 coses de notar que no sé.